L'encàrrec d'aquesta dramatúrgia, per part de l'Imma Colomer i de la Fina Rius, suposava un gran honor i un gran privilegi, no cal dir, però també implicava un repte important a nivell d'escriptura creativa, no? Havia de mantenir sempre el format de conferència. Aquest era el principal repte, perquè així s'havia concebut aquest projecte per al cicle Epicentre Pioneres del Teatre Nacional de Catalunya. Però a la vegada havia de pensar en termes de funció teatral. I això volia dir, doncs, combinar dues formes de comunicar molt diferents amb objectius també bastant diversos, no? D'una banda, informar, divulgar, promoure l'anàlisi. D'altra banda, entretenir, interessar, emocionar. De fet, tots aquests objectius combinats es troben en les bones conferències, no? I també en molt bona part del bon teatre. Però en aquest cas era molt important de preservar el format acadèmic al màxim, dins del que fos teatralment també viable, no? Per tant, havia de pensar en un context dramàtic que li donés versemblança, i aquest és finalment el context d'un congrés acadèmic, en el qual la conferència no és una xerrada qualsevol, sinó que és una conferència plenària, que és un tipus de lliçó magistral o de conferència que s'encarrega sempre a una persona especialista en un tema i que té molt recorregut acadèmic i investigador en la seva carrera i que té, doncs, una autoritat important en aquell àmbit, no? Doncs aquest era el context, no? que dona versemblança i realitat a la xerrada en si. Però encara més important era pensar en la conferenciant com un personatge. I per tant imaginar que més enllà de l'objectiu concret d'oferir una conferència que se li ha encarregat, tenia també unes motivacions més complexes per ser allà, no? I en termes actorals doncs, parlaríem d'un superobjectiu, no? Que va més enllà de l'objectiu específic d'oferir una conferència. I aquí doncs, hi entren motivacions de tipus emocional, contradiccions, un món a nivell psicològic i emocional molt més complex. D'aquesta manera doncs, va néixer la Nel·la Simari, que és el nostre personatge i que, com indica el seu nom, viu a cavall entre dues cultures, la catalana i la italiana, i per tant entén perfectament la doble realitat catalana-italiana entre solitud i stromboli que planteja la peça.